Fa una nit clara i tranquil·la. Hi ha una lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de color i de perfums. Oh, benvingut, passeu, passeu. De les tristos en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha casa d'algú. Oh, benvinguts, passió, passió. Ara ja no hi falta ningú, o potser sí, ja me n'adono, que tan sol hi faltes tu. També pots venir si vols. T'esperem, hi ha lloc per tots. El temps no compta, ni l'espai. Qualsevol nit pot sortir el sol. Reciclo cultura. Reciclo cultura.